Aquest vídeo és un vídeo dirigit per les famílies de segon de l'ESO del Col·legi l'Estonac de Badalona. Aquí tindreu tota la informació del curs 2020-2021. El lema d'aquest any és Cor Passió, apassiona't amb el cor. Amb aquest lema, totes les escoles de la Companyia de Maria treballarem l'escolta activa, l'empatia i la compassió. L'assistència a l'escola és obligatòria, tant als matins com les tardes. En cas de no poder venir, és important avisar l'escola i justificar les faltes. Si un alumne no torna després del pati o si falta sovint sense justificant, des de l'escola ens posarem en contacte amb la família. El treball i l'esforç són molt importants per tirar endavant el curs. Cal fer els deures que es proposin i dedicar una estona cada dia a repassar els continguts treballats a classe. A l'hora de posar les notes, al professorat tenim en compte molts aspectes: l'assistència, el treball i l'esforç, l'actitud, l'interès i els aprenentatges. Tenir un bon comportament a l'escola és molt important. El nostre objectiu és que hi hagi una bona convivència i que el tracte amb el professorat i el personal de l'escola sigui respectuós. Aquest any, més que mai, és important mantenir una bona higiene. Us recordem que la normativa diu que l'alumnat ha de portar sempre una mascareta de recanvi. La implicació de les famílies és fonamental per l'educació dels nois i noies. En cas de necessitat, podeu contactar amb l'escola a través del telèfon o enviar un correu electrònic al tutor o tutora corresponent. Moltes gràcies per la vostra atenció. No dubteu en contactar-nos si teniu qualsevol dubte, pregunta o inquietud.